Hola, bon dia. Avui estem a Olesa de Bonesvalls. Anem a pujar al Puig de la Mola. Aquest té una alçada petiteta, d'uns 630 i pico metres, però bueno, està força bé. Anem a veure, aquí com podeu veure, a Olesa de Bonesvalls hi ha una barraca de pedra seca, típica del Garraf, ja l'hem vist en diverses ocasions, i són patrimonis històrics. Del camí de la pujada fins al Puig de la Mola i ens hem trobat a l'avenc de l'Escardà. És el més fondo conegut del massís del Garraf amb una profunditat de menys 336 metres. És impressionant veure'l, Anem i us l'ensenyo. Vine. Aquesta és l'entrada que hi ha per baixar. S'ha de baixar amb cordes, evidentment, i fa una por que t'hi cagues. En aquesta excursió tenim una anècdota a explicar, i és que ens hem trobat al guarda forestal. Es diu Pep. És un home que és expert en fauna d'aquí del Puig de la Mola i ens ha explicat moltes coses dels animals que ens podem trobar. Hi ha serps, hi ha escarbats, hi ha escorpins, hi ha zorros, vull dir, espectaculars. Consultarem el seu blog i us anirem informant. Adéu! Petita explicació que ens acaba de donar en Pep, a la Diputació de Barcelona, el que hem vist en el vídeo anterior. Això és un margalló, és una palmera típica catalana i té un fruit. Aquest fruit se'ls menja la guineu, però només se'l menja quan està madur, o sigui, de color vermell. Per tant, si ens trobem caques de color negres pel camí, no han de ser obligatòriament de cabres o ovelles, sinó poden ser de la guineu que ha menjat el fruit madur. Si ara trobem caques de color claret, seran de la guineu, però perquè ha menjat carn, però no carn de persona, no us penseu que us menjaran, és d'animals que es troben. Vinga, va, anem! Un altre cim a la butxaca. Ja hem acabat la ruta del Puig de la Mola. La ruta ha sigut molt fàcil, a més ha sigut molt entretinguda, el camí ha estat genial, hem tingut l'anècdota d'en Pep, l'home de la Diputació de Barcelona que ens hem trobat, que ens ha explicat cosetes, i la baixada genial, molt bé, hem aprofitat per agafar algun catxe, i res, ara estem aquí a Olesa, anem a buscar el cotxe i anem a dinar, que hi ha gana. Vinga, veieta, anem, que hem de dinar. Fins la setmana vinent!